Començarem amb aquesta, dèiem, taula, aquesta taula rodona, bastant de luxe, jo crec, perquè ens acompanyen els responsables d'entitats de referència de cultura del país. Estem parlant del Museu Nacional de Catalunya, de l'Auditori, del Mercat de les Flors, de la Biblioteca Nacional de Catalunya, suposo que us sonen d'alguna cosa. Doncs avui conversarem amb els responsables d'aquestes entitats per reflexionar sobre el tema d'avui. Una cosa que ha sortit abans, que era molt important, això, agilitzar la comunicació, no? Treballar en xarxa, no? Doncs avui tenim una petita mostra d'això, inici d'això, reunint a aquests companys avui aquí en aquesta taula. Tothom té uns currículums escandalosos, em permetreu que els resumeixi molt ràpidament perquè no tenim tant de temps, però sí que ens acompanya Joaquim Garrigosa, director de l'Auditori de Barcelona, a més de director artístic del cicle coral de l'Auditori i president de la Societat Catalana de Musicologia de l'IEC. És una persona amb una llarguíssima carrera en el món de la gestió cultural i especialment en el sector de la música. Benvingut a la taula rodona, gràcies per venir. També ens acompanya Josep Maria Carreter, gerent del Museu Nacional d'Art de Catalunya, amb una llarguíssima experiència també en gestió de patrimoni cultural, ha desenvolupat càrrecs de responsabilitat en molts equipaments i va ser director general del patrimoni cultural de la Generalitat de Catalunya. I a més, des d'aquesta posició va tenir un paper clau en la recuperació dels papers de Salamanca, o sigui, per la part que em toca a mi, no sé si n'hi havia algun per mi, però gràcies en qualsevol cas. També ens acompanya la Mercè Gisbert, membre del plenari vocal del Conca i delegada per aquest projecte d'avaluacions estratègiques. Ella és docent a la Rovira i Virgili i té una especial vinculació al sector de la cultura popular i singularment el de la música. Gràcies, Mercè, i benvinguda. També el Francesc Casadesús, ell és director del Consorci del Mercat de les Flors, Centre de les Arts del Moviment. De fet, la seva vinculació amb les arts escèniques i la dansa ja ve de quan ell mateix era actor de ballarí, amb la qual hi ha un origen allà, un arrel. És president de la Xarxa Europea de Cases de Dansa i responsable de projectes internacionals com el Mòdul Dance i del Festival MOPS. Cesc, gràcies per venir, per acompanyar-nos. I finalment, l'Eugènia Serra, ella és directora de la Biblioteca Nacional de Catalunya, una institució a la que està vinculada des del 83 i que, com podeu imaginar, doncs només per això ja coneix com ningú la casa. Ha estat docent i membre actiu de múltiples comissions i consells assessors de diferents entitats de bibliotecotomia. Difícil de dir què és. Benvinguda, gràcies per ser amb nosaltres. Imagino que tots teniu moltes ganes de parlar del vostre cas i del vostre àmbit. Això serà molt enriquidor. Però per assegurar-nos que el joc queda una miqueta repartit, hem decidit dividir la taula en quatre grans blocs, que són impacte social, polítiques culturals, recursos i gestió i, finalment, avaluació estratègica. Sembla una mica un concurs de la tele, però intentarem anar-ho dividint així perquè sigui ben àgil i ho cobrim tot. Si us sembla bé, jo us aniré llançant preguntes o qüestions i vosaltres mateixos podeu intervenir i ja anirem repartint, d'acord? Al final, el públic també podrà participar d'aquesta taula rodona. No ho fem mentrestant perquè així podeu escoltar tot el que hi ha per dir i, al final, si alguna cosa no ha quedat coberta, és el moment perquè la tractem. D'acord? Començarem, doncs, si us sembla, amb el primer bloc aquest d'impacte social. Darrerament s'ha donat, s'ha posat molt de relleu aquesta necessitat que els equipaments culturals s'apropin a la ciutadania. I, òbviament, avui n'estem parlant, es parla molt de mesurar aquesta repercussió, però no queden gens clars els paràmetres que s'han d'utilitzar. En el cas dels vostres equipaments, cadascun de vosaltres, com heu fet per mesurar aquest impacte sobre el territori? Qui vol començar? Sí, que suposo que és aquest ordre així. Jo... No té per què. Vosaltres sentiu-vos lliures d'intervenir com vulgueu. Ara començo jo. Moltes gràcies. Primer de tot, deixeu-me aclarir que des de que vaig entrar a l'Auditori no sóc president de la Societat Catalana de Musicologia, per raons òbvies de feina. Ex-president de la... En tot cas, vaig ser president. Com mesurem nosaltres l'impacte social? Bé, podríem dir que quantitativament el podem mesurar. Quantitat de públic, comparar amb altres anys, però ens és molt difícil mesurar-ho qualitativament, perquè qualitativament hem de tenir unes eines que, en el cas de l'Auditori, hem implantat fa només un any, unes eines de ticketing que ens permeten conèixer la procedència dels públics, tant procedència geogràfica com les edats, com els estudis, com les afeccions, els interessos que tenen, però, esclar, òbviament les dades que tenim són les dels públics que ens volen donar aquestes dades. No tothom les vol donar
i per tant sí que aquelles dades que tenim són les dels públics que estan més a prop nostre i que per tant volen que sàpigues qui són. No sempre la gent vol que sàpigues qui són i per tant sí que podem dir que quantitativament nosaltres en els darrers 2 anys estem apreciant un creixement de públics, estem adonant-nos que hi ha una major diversificació en les edats. En el cas de música, nosaltres som un equipament de música, de tota mena de música, és a dir, no només de música clàssica, sinó que també fem molta cosa de música moderna, jazz, pop, indie, músiques del món, etc. I també, òbviament, una part importantíssima de música clàssica, i l'apreciació habitual era d'allò dels caps blancs en la platea, i que això en els últims 8 mesos s'ha transformat d'una manera sensible, no molt important, però sí que en determinades músiques detectem canvis en l'edat. Socialment, hem aplicat alguns tipus de programació que ens han fet canviar alguna percepció a nivell social de la gent que ve a escoltar música, però així i tot és una percepció molt limitada, perquè les eines que tenim per percebre això no són probablement tot lo afinades que haurien de ser. De totes maneres, sí que estem en un procés en el qual detectem canvis i volem provocar-ne més. I alhora hem reforçat, per exemple, l'àrea de músiques modernes, amb la qual cosa s'acosta a l'auditori molta gent que fa 10 mesos no hi treien el cap ni sabien ni ubicar aquest espai que per ells ara és un referent. Però entenc que sí que hi ha un resultat destacable que heu pogut comprovar específicament, no? Una reacció. Hem pogut començar a comprovar que hi ha canvis, tant a nivell quantitatiu com a nivell qualitatiu de diferents grups socials. Però en tota la diversitat de la societat que gaudeix de la cultura, aquí sí que és molt difícil de veure si som capaços d'arribar a tot allò que en diem no públic. És a dir, la gent que no va mai ni a una exposició, ni a un concert, ni a un espectacle de dansa, ni a veure una obra de teatre. Com arribar a aquest públic és el que en aquest moment nosaltres ens preocupa més, perquè quan et mous en el món de les emocions, entenem que és molt important que la gent entengui que això no és una actitud, no és una activitat de lleure, només, que també ho pot ser, però entenem que forma part vital de l'activitat de la persona i per tant nosaltres defensem l'acostament de tota la població. Nosaltres ara diem que la nostra política cultural va de 9 barris, disculpareu la manera primària de definir-ho, de 9 barris a Sarrià, de 0 a 99 anys, com la línia 9. I de la música acústica a l'electrònica. Ampli espectre. Després parlarem més de polítiques culturals. Potser algú més de la taula vol intervenir, Eugènia? Sí. Bé, el nostre cas són les biblioteques i les biblioteques nacionals, que tenim un paper que de vegades es pensa que només és de conservació. Un dels grans, diríem, una de les grans oportunitats que s'han ofert els últims anys i que té impacte en la societat és tot el tema de la digitalització. El fet de digitalitzar fons patrimonials amb bona qualitat, oferir-los en obert i gratuït, ha tingut un impacte social molt important. Tan important com passar dels 80.000 documents anuals que es podien consultar in situ a 2.800.000 documents consultats en línia sobre un conjunt de 120.000 que hi ha digitalitzats. Això són xifres que més enllà només de la xifra global i absoluta, també hem procurat, tot i que estem molt a les beceroles de fer aquestes anàlisis, l'impacte a nivell de territori global, perquè ara ja no parlem de Catalunya, sinó en línia parlem globalment. I globalment doncs, estem parlant de que en aquest món remot i global digital, doncs, més d'un 40 i pico per cent
D'aquests documents consultats s'han consultat des de fora de Catalunya. Per tant, vol dir que cada vegada, i això és creixent, perquè comencem a tenir sèries. Sabeu que en els indicadors és molt important tenir sèries. Doncs comencem a tenir ja tres anys de sèrie. Aquest seria un dels impactes. A nivell més qualitatiu, és veritat que és molt difícil mesurar. L'única manera nosaltres, que són mostres que fem a nivell d'enquestes anuals i que llavors et permeten conèixer el grau de satisfacció dels usuaris. És una enquesta de satisfacció, no tant d'impacte, però t'ajuda una mica a modificar a les accions o a posar més èmfasi una en una altra. I tercera cosa que volia comentar a nivell d'impacte social, que també és en el món digital, veureu que jo en això insisteixo bastant, però crec que és una gran oportunitat que no sempre aprofitem prou, i no només en les biblioteques, que sembla que com que som intensives en coneixement i en informació, ens ve lligat, sinó que crec que en qualsevol àmbit cultural. Doncs bé, el darrer any vam començar a llançar una sèrie d'iniciatives d'això que se'n diu crowdsourcing, de participació ciutadana en projectes de la biblioteca, i les respostes han sigut absolutament espectaculars. I el tipus de projecte era molt simple, és a dir, amb això el que vull dir és que la societat té ganes de participar-hi, té ganes de descobrir, de formar part d'allò que els que proposem, diríem, des de les institucions. El cas de crowdsourcing, per citar un, però que és bastant rellevant, és, per exemple, som una biblioteca, tenim els originals de Joan Maragall i els vam posar digitalitzats, tant les poesies, la correspondència, que tot això contribueix a la recerca i al coneixement cultural del país. Ho vam posar en línia i vam demanar a la gent que ho transcrivís en línia. Perquè quan són manuscrits sabeu que les tècniques automàtiques no funcionen. Doncs estàvem parlant de potser 8.000 documents, doncs això en 6 mesos va estar transcrit. La gent té ganes de participar, de formar part de tot això. Per tant, jo crec que aquí tenim molt bones oportunitats. De fet, el món de la cultura lligat a internet sempre s'ha caracteritzat perquè la gent ha trobat les seves vies per participar activament, no? Això que deies de la gent que ha transcrit en un altre ordre els subtítols d'una pel·lícula, ja sé que és d'ordre diferent, ha estat l'endemà també d'això, no? En aquest cas, sí que hi ha una voluntat de la ciutadania i a través d'internet, que és una gran eina, per participar, i celebro que ho veieu com un primer resultat. Perdó, ja que has donat aquest exemple, els projectes que fem a la biblioteca sempre són cooperatius. I una vegada vam fer aquesta prova, nosaltres s'hi va sumar la Filmoteca, i la Filmoteca va posar una col·lecció de cartelleres antigues per transcriure les cartelleres. Doncs em penso que en un mes... Tot. 1.000 cartelleres, que és un altre àmbit que no té res a veure. Molt bé. En tot cas, bé, des del Museu Nacional explicar una mica... en relació a aquests temes, els temes de relació amb la societat per nosaltres és en el nou pla estratègic que hem escrit, que hem presentat i que està aprovat, la part social és un dels eixos transcendentals per nosaltres. I per aquest motiu s'han desenvolupat i s'estan desenvolupant tota una sèrie d'activitats que potser després, en tot cas, podem parlar de manera més detallada i que ens estem fent d'una manera voluntària, no?, la manera d'apropar-nos més a la societat, no?, de tenir una connexió més directa a la societat i directament en diferents, diguem, col·lectius de risc, persones que necessiten, que tenen més dificultats d'accés a l'art, etcètera, etcètera. Hi ha diversos exemples que després podíem valorar. Òbviament, des d'un punt de vista quantitatiu, els sistemes de valoració de l'impacte social, a banda dels estrictament numèrics, no?, i quantitatius relacionats amb el nombre de convenis, amb els visitants que tenim, etcètera, etcètera, aquests són bastant obvis, no? Però per nosaltres el que és important i el que realment radica el repte de la relació amb la societat és saber exactament què és el que pensen i què és el que volen, no?, o què és el que esperen de nosaltres. Abans el professor ho explicava, no?, és llançar la pregunta a la societat a dir, no explicant què és el que som, que també, sinó a més d'explicar què és el que som, què és el que la societat espera de nosaltres. I entendre la societat, no?, en un sentit molt ampli, o tan ampli com poden ser, tot allò que té a veure, no?, relacionat amb la nostra entitat. Entenem que societat són els nostres proveïdors, la societat són els nostres usuaris, la societat també són els nostres patrocinadors, la societat són els nostres patrons de l'administració, són també
les entitats al voltant nostre, són la resta de museus, i per tant el que estem intentant és establir, a banda de poder-ho mesurar, poder establir un diàleg molt més directe, molt més de tu a tu, amb cada un d'aquests grups d'interès, d'aquests stakeholders, per tal de saber què és el que nosaltres podem fer per ells, de manera que puguem establir, a banda dels sistemes d'avaluació i de quantificació, que puguem establir un sistema de relació permanent on el feedback sigui permanent i on nosaltres estem llançant propostes i donant resposta a les propostes que ens llencin ells. El tema és el següent. Mesurar quantitativament els temes socials és molt complicat. Així com els temes econòmics, els temes de públics, etcètera, etcètera, els pots mesurar. Un pressupost tu el pots tancar a finals d'any i saps si t'ha anat bé o t'ha anat malament. Els temes socials, des d'un punt de vista qualitatiu, és molt més complicat. És molt més complicat perquè a finals d'any no pots fer balanç, perquè tot allò que has invertit al llarg de l'any no saps si realment, o és molt difícil saber de quina manera ha quallat dins de la societat i si la resposta ha estat bona o no ha estat bona, o si aquest feedback que hem d'establir amb ells ho estem fent bé o ho estem fent malament. No? Per tant, davant de la impossibilitat de poder tancar, diguem, no? Com diríem des d'un punt de vista econòmic, tancar un balanç, fer un exercici, no? Poder fer les coses més parametritzables, que són fàcils en alguns apartats, amb el tema social necessites obligatòriament una mica més de temps. I per el que no volíem també és, però que aquesta mica més de temps, no, ens fes perdre l'oportunitat d'acostar-nos permanentment, no, en els actors que estan influint dins de la vida del museu. En aquest sentit, estem treballant amb una experiència fa dos anys, que és aplicant la responsabilitat social corporativa, que ens permet, des d'un punt de vista metodològic i des d'un punt de vista objectiu i avaluable, que en aquest cas qui ens avalua és una entitat externa, que és AENOR, no? Que ens avalua que tots els objectius que nosaltres ens marquem en relació amb aquests diferents grups d'interès ens avaluen la capacitat i el nivell d'assoliment que hem fet en relació amb aquests grups d'interès. Per tant, és un sistema mixte en el qual establim una relació directa en cada un d'aquests grups d'interès i a la vegada busquem un avaluador extern que ens vagi dient si ho fem més o menys bé. No ens interessa tant aquesta avaluació externa, que l'hem de tenir, mira, i ens va molt bé perquè som la primera institució de l'Estat espanyol que estem certificats amb l'ERS10, però el que realment ens interessa és aquest feedback constant. No? Els resultats ja aniran sortint, no? No els podem tancar, com dèiem, a finals d'any. I tot això, bueno, ens està donant una certa capacitat d'actuació i de nodrir-nos de nous objectius per implementar-los dins de la programació, dins de la nostra planificació estratègica, que és poder acostar-nos amb els serveis propis que nosaltres anem desenvolupant, però intentant donar resposta permanentment en allò que els diferents grups d'interès, no, esperen de nosaltres, no, amb diferents qüestions, amb diferents programes. Això genera una varietat de programes realment molt, molt important, no, que ja els avenço que som incapaços de donar resposta, però com a mínim sabem allò que hauríem de fer i que no podem fer, i en alguns casos ho intentem fer tant com podem. Destacar que aquesta necessitat suposa de trobar un diàleg, per una banda, amb la gent que ja ve al vostre centre, que ja té una educació en la cultura, i la gent que directament no ve. Vull dir, a l'hora de buscar respostes de la societat tens el problema dels que ja et venen, que sempre filarà més prim, i del que directament no t'interessa per anar al museu, que se li ha de parlar sobre un altre llenguatge d'una altra manera, perquè el repte és diferent. No? Suposo això també deu ser en el dia a dia. En aquest sentit, dic que, per exemple, nosaltres ara participem en totes les reunions que es fan a l'associació de districte, on hi van totes les entitats del barri, de les quals hi ha la major part dels que hi ha allà asseguts, alguns d'ells, desgraciadament, no han vingut mai al museu i potser no n'havien sentit parlar. Culpa nostra, no pas culpa d'ells. Per tant, el que estem nosaltres és anar a donar-nos, a presentar-nos contínuament davant d'aquesta societat per donar-nos a conèixer i per dir què és el que voleu, què és el que podem fer per vosaltres. El que és un museu ja ho saben. Si no han vingut és culpa nostra perquè no devem ser suficientment atractius. No? Llavors, el que hem de fer és ser atractius i convèncer-los perquè vinguin. Però llavors hem de buscar la fórmula que ells volen, no la que nosaltres oferim. Francesc, va, jo tanco, vols... no? Perquè fem la ronda ben feta. Almenys la primera que sigui rodona. Sí, tens a dir, ja, sí. A veure, una mica, com que tancant les diferents aportacions, tu ens has preguntat què mesureu per impacte social. T'hauria d'haver hagut de demanar què vols dir quan parles d'impacte social. Perquè
en tot cas aquí que les respostes poden anar des dels públics, com ha fet el company de l'auditori, fins a la participació, del que has parlat tu, o la responsabilitat social que ha parlat des del museu. Em referia al conjunt. Sí, no, però que en tot cas, com que ara em sembla interessant afegir-hi un element nou, diferent, que també ens porta aquí a parlar d'avaluació de la tasca dels equipaments, i que ho respon des de la meva perspectiva, que és què fem nosaltres respecte a la nostra missió en tant que equipaments públics, més enllà del nostre equipament, per tant, més enllà de les parets de l'edifici, perquè al final molts dels indicadors que estem treballant avui avaluen quanta gent passa o la nostra tasca que fem, però també em sembla interessant la reflexió sobre la missió que nosaltres tenim i com aquesta missió impacta fora de les nostres parets. No? En aquest sentit, i una mica per respondre a la pregunta, entenent, per tant, com mesura l'impacte social, jo entenc la feina nostra en el mercat de les flors sempre des de la perspectiva d'aquest rol públic, i en el nostre cas específicament una de les principals preocupacions no ha estat doncs quant públic tenim, que també, sinó podria dir, o dic dues, una, en el nostre cas, fer més visible, fer més rellevant la dansa, que és, que és un art que d'alguna forma no era tan present fins que nosaltres no ens vam especialitzar, i en el segon cas també com ajudar a promocionar el talent o com ajudar a créixer el talent de Catalunya respecte a aquest art, no? I això segurament és molt difícilment valorable des del punt de vista d'alguns indicadors de l'equipament. Per tant, volia fer referència a aquesta idea de rol públic o aquesta idea de la missió, no? Clar, perquè, per exemple, i posant també dos casos, per exemple, quan ara mateix, doncs, per exemple, el Grec inaugura el festival amb una companyia de dansa jove catalana, per mi és un èxit de la nostra feina. I en canvi, segurament tot això, no pots, com ho pots mesurar això? Com pots dir que estàs o no complint la teva missió, si estàs fent o no la teva feina, si estàs fent o no el paper que et toca, no? O parlàveu d'internacionalització, doncs formar part d'un projecte europeu gran o tenir una ajuda d'un projecte europeu, ajudar a fer una trobada de programadors, per exemple, és important, però al final es queda amb unes xifres molt petites, però segur que té un impacte molt més enllà que no mesuraràs perquè passa fora de les teves fronteres, no? Per tant, aquest és per mi una mica un altre element nou que volia afegir en aquesta taula, i com que no crec que es tracti de monòlegs no m'allargo, però per mi l'impacte també va més enllà dels indicadors propis de l'equipament. Volia dir això. Us he vist a tots apuntant coses mentre parlava els... Si voleu, abans de passar a parlar de polítiques culturals, si voleu afegir sobre impacte social, replicar algú altre, això, endavant. A mi només m'agradaria, és a dir, a mi el que m'agradaria per la Biblioteca de Catalunya, això és un desig, més que res, és a nivell d'impacte social, que de la mateixa manera que pràcticament qualsevol persona li preguntes per la Sagrada Família i sap què és, li preguntessin per la Biblioteca de Catalunya i sapigués què és. Que fos una icona, seria, fos una icona també per la ciutadania. Una icona, no? És a dir, aquesta seria la millor mostra d'un treball d'impacte social ben fet a nivell cultural. No perquè sigui la biblioteca, i parlo de la biblioteca, però podria ser de qualsevol dels altres equipaments. Però és aquesta, seria la satisfacció d'entrar en l'imaginari de tothom, cosa que sembla una tonteria, però realment no és així actualment, i això realment només es fa amb polítiques des de ben petits de tota la ciutadania. Però aquí és el paper de la cultura i la rellevància de la cultura a la societat. Aquest és la mare dels ous, per dir-ho així. Si no teniu res més a afegir d'impacte social, passarem a un altre bloc que l'hem dit polítiques culturals. Ens interessaria molt parlar d'això, entenent una miqueta com aquest vincle entre el que és un programa polític i la seva execució d'accions concretes en el marc dels equipaments que són protagonistes. Sabem que d'una banda existeixen, hi ha com diverses, suposo, polítiques que conviuen alhora, no? Però d'una banda tenim els objectius estatutaris marcats per la voluntat del promotor de la institució, no? per la seva vocació de ser, establerts a la llei i en els seus estatuts. D'altra banda tenim les polítiques culturals que s'estableixen des del govern, que deuen anar canviant també amb els anys. I per últim, hi ha els objectius que establiu vosaltres en el vostre pla estratègic propi i que al final enllaça amb el vostre projecte com a directors d'aquestes institucions. Com ho feu per unificar l'acció final entre aquests tres eixos? Vull dir, hi ha una qüestió de,
És un tant per cent, és una quota, com es fa realment, com funciona? O com ho treballeu vosaltres en el vostre cas? Tothom en aquest cas ha dit, cap problema. A veure, potser segurament jo ho tinc més fàcil que els altres perquè les missions de les biblioteques nacionals són molt clares, a tot arreu. Diríem que depèn poc, el que depèn a nivell dels canvis polítics pot ser la confiança que tinguin o l'aposta que vulguin fer per aquell equipament i, per tant, dotar-lo no només de recursos econòmics, sinó de suport. De suport a nivell social, a nivell polític, etc. En el nostre cas, el procés que sempre hem seguit a la biblioteca, tota la vida hem fet estadístiques, com tothom, però treballem amb avaluacions estratègiques, que és el que ens serveix per poder casar tots aquests inputs a l'hora de definir polítiques, doncs treballem des de l'any 2003. Per tant, tenim ja una mica de recorregut, no molt, però una mica. I el procediment o el procés sempre ha sigut el mateix. Partint de la base del que la llei, perquè en el nostre cas per llei tenim unes funcions, doncs a partir d'això, a partir de l'anàlisi de la realitat, vol dir punts febles, o sigui, fortaleses, febleses, oportunitats, tot aquest tipus de metodologia, ens permet identificar, en tot cas, d'allò que la llei ens mana, quins són els aspectes en els quals ens hem de focalitzar més o menys en cada període estratègic. Els nostres períodes estratègics són de 4 anys, 4 o 5 anys, i llavors és el que ens permet sumar. A més, això, una vegada feta una primera proposta, que es fa una avaluació interna o es fa una consulta interna de les accions proposades, es fa una consulta externa a experts puntuals, per també veure una mica una visió que no sigui només la nostra, i òbviament hi ha un orga de govern a la biblioteca, que és el Consell Rector, que és qui al final proposa modificacions o valida. Llavors, com moltes coses en aquesta vida, és qüestió de negociar, en el sentit de que ningú té totalment la raó, llavors agafem les diferents línies i en base a tots aquests inputs externs i interns fixem l'estratègia següent. Mm-hmm. Casa de la Biblioteca Nacional, qui més vol explicar una mica com casen aquestes tres polítiques en el seu cas? Bé, en tot cas, és la pregunta del millor, això, no? És com els alquimistes que buscaven la fórmula per no? De l'eterna joventut i de transformar el metall en mort, fos el que fos, no? És escaient la pregunta. El que passa és que és un etern equilibri. Diguem, els gestors dels equipaments culturals, d'alguna manera, la fórmula que tenim, la fórmula que se'ns brinda és senzillament la de poder presentar el projecte o uns projectes als nostres patrons, siguin els que siguin, no? I un cop debatut amb ells que aquest projecte es materialitzi en una planificació, en un pla estratègic i que ens permeti, diguem, poder aprovar unes polítiques determinades que siguin sostenibles i que es puguin dur a terme i estiguin consensuades, no? Al llarg d'un determinat període, no? Això és el que nosaltres fem i que és difícil, és relativament fàcil aprovar un pla estratègic. El que és més complicat és quan et poses a materialitzar aquell pla estratègic, perquè els plans estratègics, en el moment en què desenvolupes les accions concretes que pengen dels objectius, és quan realment poden sortir aquests punts de desequilibri o aquestes diferències d'opinió amb els teus... I com és lògic que sigui així, d'altra banda, i has de mantenir aquest equilibri amb els teus, diguem, membres del patronat. Per exemple, com abans comentàvem, nosaltres hi ha un eix social molt clar marcat dins de la nova estratègia del museu. Aquest eix social, quan tu portes en el patronat, portes un projecte o un acord de dir, mireu, nosaltres els dissabtes a la tarda, a partir d'ara, donat que estem en una situació de crisi, que veiem que hi ha per part d'algunes persones la barrera preu, per ells és una barrera important a l'hora d'accedir al nostre equipament, quan tenim l'input de molta gent del barri que ens diuen que som massa cars, hem decidit o proposem en el patronat, no? Que tots els dissabtes a la tarda seran gratuïts. No? Quan en un moment, diguem, de mancança econòmica molt important per totes les institucions culturals, no? De retallades, etcètera, etcètera, posar sobre la taula una proposta com aquesta, no és fàcil que sigui aprovada, malgrat que tothom està d'acord en que hi hagi un eix social que sigui potent. No? I és aquí on has de mantenir aquests equilibris, no? De dir, mireu, gràcies a això estarem captant nou públic,
Has de poder presentar també estadístiques de com creix la botiga i com creix la cafeteria i creix el restaurant en el moment en què les tardes són gratuïtes o que la gent entra sense pagar. Has de poder-te dotar d'una sèrie de munició, diguem, no? Per poder fer que aquest fet, que abans havia estat perfectament avalat des d'un punt de vista teòric, dur-se a terme. No? I per tant, això és un exercici difícil, no? de tirar endavant, però és l'equilibri constant en el qual jo crec tots els gestors que estem al davant, no? els responsables de diferents equipaments tècnics, ens trobem amb temes de tota mena. No? Perquè les directrius que reps també moltes vegades, o la major part de vegades, són molt febles. No? És l'equip directiu qui proposa i és després, no, el patronat qui aprova. Difícilment reps encàrrecs concrets. No? L'encàrrec concret és normalment que ho facis bé, que no caiguis en dèficit, que la gent estigui contenta, que no sé què. No? Però ets tu qui té la responsabilitat de materialitzar tot això i fer que la resta, no, de la gent del patronat t'ho aprovi. Per tant, és un equilibri constant, positiu, però cal saber manejar-lo correctament i tenir la capacitat també des d'un punt de vista de documentació per poder defensar les iniciatives i propostes que hi hagi des de l'equip de direcció. Que sigui tan complexa ho fa bo, no? Perquè hi ha tant repte que et força necessàriament a evolucionar i a canviar i a corregir. No? Si fos fàcil no diria gràcia, perquè això, no? Precisament la gràcia és això, no? Que heu de comptar tots aquests indicadors i que heu de fer un exercici constant, que és del que es tracta. Jo, de fet, estic en una situació una mica, crec que una mica diferent respecte als altres equipaments, perquè en el cas de l'auditori és una institució molt jove. L'auditori ara fa 16 anys que existeix i tenim uns precedents a Catalunya potents, respectables i que treballen molt bé. El cas del Liceu, la música lírica, o el cas del Palau de la Música, que és l'antecedent directe del Liceu, però la diferència, la gran diferència és que mentre el Liceu o el Palau de la Música van ser creats per la societat civil, l'auditori va ser creat per les administracions. Per tant, aquesta és una diferència important. I això ens situa en un pla d'unes certes diferències, però alhora d'una certa competència. Sana competència, bona competència, però amb unes diferències. Si nosaltres, igual que el Liceu o que el Palau, hem de treballar amb qualitat, amb diversitat, hem de treballar la internacionalització, això ens fa molt diferents respecte a altres equipaments, per exemple, regionals. Ja en els últims 20 anys han nascut un munt d'equipaments regionals importantíssims, posar 3-4 exemples, l'Auditori de Sant Cugat, el Teatre Cursal de Manresa, l'Auditori de Vic, etc. No? Però nosaltres, la nostra gran diferència és que nosaltres actuem íntegrament amb diner públic. I què suposa això de diferent? Primer, nosaltres hem d'assumir el paper de referents i alhora també hem de treballar, a diferència en aquest cas, sobretot del Palau, en aspectes musicals minoritaris que, per raons òbvies, una entitat privada no assumeix d'una manera directa. Per exemple, la música contemporània, la composició del segle XXI, sí que fa coses al Palau, però nosaltres hi tenim una obligació molt més d'arrel i de funció amb la qual es va crear l'equipament, o el manteniment de l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya. És un cost important pel país i per la institució. Vull dir que estem en una situació en la qual els objectius els tenim molt clars, el pla estratègic respon a un plantejament certa manera diferent del que tenen altres equipaments, perquè a la Biblioteca de Catalunya, Biblioteca Nacional, n'hi ha una. Hi ha biblioteques, però Biblioteca Nacional n'hi ha una. El Mercat de les Flors és el centre de la dansa. El Museu Nacional d'Art de Catalunya és el Museu Nacional. Nosaltres som Auditori Nacional, però en molts aspectes
estem fent una feina en certa manera similar. Qui ha de treballar, per exemple, per portar els nous valors joves i descobrir-los amb el risc que això suposa a nivell de taquillatge? Òbviament, l'auditori. Òbviament. I qui ha de treballar per les estrenes dels compositors contemporanis, els compositors d'ara que estan fent música? Òbviament, l'auditori. Qui ha de defensar valors patrimonials de la música? Perquè l'auditori també té el Museu de la Música. Òbviament, l'auditori. Vull dir que en aquest sentit el nostre pla estratègic respon a una situació en la qual ens hem de posicionar respecte a altres equipaments que poden ser similars. Sembla que de les flors no sé si volen afegir... Sí, bueno, intento ser curt perquè si no és molt avorrit. Molt bé, i a més encara voldré fer una pregunta més abans de passar un bloc. Doncs bueno, jo només, si voleu, ràpidament la perspectiva o aquesta conjunció d'interessos per mi té a veure amb la professionalitat de la gestió cultural i té a veure amb també una història recent. La gestió cultural no fa tants anys que està professionalitzada a Catalunya i en aquest sentit també una mica el que deia el company del MNAC, el Josep Maria, jo crec que a vegades el problema és que les instruccions són febles, no hi ha, excepte la, potser la biblioteca que diu la llei, no? Els altres... Això facilita, no? Sí, els altres no hi ha unes instruccions clares i realment crec que depèn bastant del capità de barco, que també més ha de navegar en unes circumstàncies que són molt canviants i els cicles electorals també d'alguna forma hi ha moments en què el rumb ha d'estar molt clar. Ho dic també fent referència que també som joves amb el fet, per exemple, de tenir els contractes programa, els indicadors, tot això no fa gaire anys, fins ara depenia molt de cadascú. Jo recordo, em sembla que nosaltres vam ser els primers que vam signar el contracte programa amb indicadors i me'ls vaig haver d'inventar, perquè tampoc no hi havia... Sí que hi ha coses però te'ls inventes perquè no saps on agafar-los. I al final els adeques una mica el que tu, el rumb i el que tu penses que és un projecte personal però que pugui anar més enllà, no? Llavors en aquest sentit jo només crec que aquesta feina d'avaluacions i de construir és molt positiva perquè el que necessitem precisament és això, és no sé si d'instruccions però sí consells, recomanacions, fotos, avaluacions, perquè a vegades realment la sensació és de bastanta soledat, no tant d'interferència, cosa que penso que és bona, almenys en el meu cas, potser que no sóc sexy, no els interessa molt el que faig, però en molts casos el que crec que és interessant és aquesta mirada externa, i jo la considero molt, molt bona. Deixeu-me preguntar-vos, encara sobre aquest tema de polítiques culturals, quin paper juga una miqueta a la vostra institució a la internalització de la cultura del país? Vull dir, d'alguna manera també suposo que donar-la, conèixer l'exterior, projectar-la a l'exterior, està formant una política cultural també, no? Permeteu, en relació a la pregunta d'abans, no? I en relació al que deia el CES, no? Jo crec que tots estaríem molt més satisfets si poguéssim estar dotats, diguem, d'objectius i de contractes programa aprovats, no? Que ens permetessin sota mínims, no? Sota mínims, tenir una estabilitat des d'un punt de vista programàtic, des d'un punt de vista econòmic, des d'un punt de vista d'objectius, no? Per part dels nostres dirigents, que pogués superar o que pogués anar una mica més enllà del que són els mandats polítics de 4 anys. Aquests mandats polítics en una institució cultural, 4 anys realment és molt poc temps, no? Necessitaríem, com estan fent els holandesos o com estan fent en altres llocs, no? On tu pots arribar a tenir un contracte, programa, un acord en el fons, un acord amb els teus patrons, no? Amb un horitzó temporal que pugui ser de 8-10 anys i que et permeti d'alguna manera, no? Poder muntar, no? Tota la teva planificació estratègica a partir d'aquesta base, no? I a partir d'aquí es poden anar fent correccions, es pot anar treballant, però sí que ja tens un encàrrec i una estabilitat econòmica, programàtica, etc., que et permet treballar i poder desenvolupar coses més imaginatives, no? I no estar tot el dia mirant i tornant a mirar i tornant a negociar allò que no saps si et faran o no et deixaran fer, no? Aquesta soledat que ara deia el Cesc, que és realment molt important, no? Perquè al final els equips que estan tirant endavant els equipaments culturals acaben sent els propietaris dels objectius
objectius, els propietaris de les polítiques que es vulguin tirar endavant, els que les redacten i els que les executen. No? I després, clar, això no deixa de ser un pèl promiscu. No? Necessitem, o sigui, benvinguda sigui la crítica, benvinguts siguin els objectius, que nosaltres, si en sabem i podem, ja ho tirarem endavant. No? Però, clar, si és la tècnica de Juan Palomo, és molt fàcil que t'equivoquis, a més, no? I a més a més és molt arriscat, és molt arriscat. Per tant, això ens aniria molt bé. Més encara, si l'impacte social, abans parlàvem, que costa de mesurar, que a vegades és d'un any per l'altre, doncs una raó de més, no?, per poder tenir, suposo, una visió llarga que permeti jugar amb això. No? Mercè, crec que volies intervindre. Bé, jo voldria afegir respecte a això alguna qüestió que té molt que veure amb el que estem parlant avui aquí, que és el tema de l'avaluació i la mirada des de fora. I la capacitat que en un parell d'anys o tres pot tindre el Conca de tindre una visió general, sistematitzada i diguem que objectivada de quina és la situació dels equipaments nacionals i, per tant, quina és la situació del país. No? És veritat que és un procés lent. Ens falta, potser, com a país encara molta cultura de sistematització de la informació, segurament perquè les institucions tampoc, quan se creen, no es creen ja en aquesta perspectiva de necessitat d'assegurament continu de la qualitat. I és veritat també que socialment, per almenys en el nostre país, el tema de la qualitat és un tema que és com ha sobrevingut en l'última dècada, en les últimes dues dècades, a diferència de tres països, sobretot els anglosaxons, que potser és un tema que tenen més incorporat. No? Llavors, jo estic d'acord en que alguna de les coses que haurem de reclamar com a Conca, com fem en altres coses, és la necessitat esta que feien menció ells de la continuïtat en els acords, no? I no només la continuïtat, sinó el manteniment dels acords, perquè d'alguna manera alguna qüestió que surt de forma sistemàtica a totes les avaluacions és, molt bé, tenim contractes programa, queden molt bé, escrivim el contracte, l'enregistrem, el presentem públicament i després no ho complís ningú. Molt típic culturalment també nostre, no? No ho complís ningú en el sentit de dir, molt bé, si tinc un contracte per a 4 anys, com a mínim que aquests 4 anys tinga una capacitat de dir que això és el que tothom ens hem compromès a fer. Si pel camí els recursos no són els que hem dit, o els objectius canvien, o que és evident que hi ha una part que ha de ser flexible i ha de canviar, però el fonamental, i per no allargar-me, diria que això té que veure també en la costum esta que tenim políticament de no tindre uns grans eixos de país, i un dels quals hauria de ser la cultura. I llavors són uns acords de país que no s'han de tocar, i que independentment del color polític o de la tendència de qui governa, això es manté, i es manté en cultura, es manté en educació, fonamentalment. Haurien de ser els eixos que articulen un país que s'aprecia com a país avançat i cultural i educativament potent. No? La primera cosa que no hi ha en els contractes programa són compromisos econòmics, és el que no has dit però que tots sabem, que es posa el cas de fer però no es diu amb quins mitjans, i per tant és una mica cans al sol al final molt sovint. No? O quan hi són, duren 3 mesos. O sigui, nosaltres vam aprovar un contracte programa que va durar exactament 3 mesos, perquè un cop aprovat, els 3 mesos, se'ns va dir que allò que estava aprovat no podia ser, per motius absolutament respectables. Però vull dir que, clar, és tan efímer tot que al final dius, bueno, què farem, no? Respecte al tema de recursos, evidentment, en el que dieu està claríssim, però suposo que això ens podria portar a un altre debat, que no és avui el dia, que és el de si realment s'està valorant o com es valora des de la política, des de qui pren la decisió dels recursos i sobre les institucions, fins a quin punt tots aquests recursos són necessaris per garantir un mínim de servei gratuït, perquè moltes vegades l'impacte ve o l'impacte per les institucions que et reclamen que siguis rendible d'alguna manera. Llavors aquí vindria el debat també de dir, a veure, l'administració, el govern, el país ha de garantir uns mínims amb unes institucions culturals. No tot pot ser rendible sempre, vull dir que vindria aquest debat de fons de la gratuïtat per l'accés a la cultura, que seria un debat que podria portar-nos dies i per tant simplement apuntar això.
Sí, tinc una rèplica, sí que volia allò, repetir una miqueta, recordar si voleu fins i tot el tema d'internacionalització com a política cultural de la vostra institució, com l'heu treballat, si aquí si us amano sigueu una miqueta breus per aquest tema de polítiques culturals, imaginava que tindríeu ganes el següent, que és de recursos i finançament, també suposo que tindreu molt a dir, però en aquest cas la política aquesta d'internacionalitzar la cultura del país a través de la vostra institució, si és una prioritat per vosaltres o com l'esteu treballant? Per nosaltres és un dels elements essencials, probablement perquè el fet de que la difusió de la nostra cultura, a diferència, per exemple, del món del teatre, no requereix cap mena de traducció, és una cosa que ens fa estar oberts a tot el món, però a més, en el cas nostre, si hem de ser referents com a equipament nacional, nosaltres també hem de respondre a uns estàndards, això sí que passa doncs, en un museu, en un centre de dansa, evidentment, o també en biblioteques, perquè hi ha uns estàndards internacionals, que fan que siguis observat i que puguis participar dels foros internacionals. Nosaltres estem en una associació internacional doncs, d'auditoris d'Europa. Estem en una associació d'orquestres, per exemple, l'Associació Francesa d'Orquestres, i som presents, però a més participem de festivals de música contemporània de Huddersfield, o el Festival Última d'Oslo, o amb el Festival de Música de Berlín. I volem ser presents perquè entenem que és una obligació nostra de fer de corretja de transmissió de la cultura catalana a l'exterior. Ens podem posar d'acord amb l'Institut Ramon Llull, podem fer un vis-a-vis fent co-commissions, que se'n diuen, amb altres institucions per fer un encàrrec d'obra amb un compositor, etc. Però tenim l'obligació d'estar presents, i més en el moment polític i social que estem vivint, entenem que si volem que Catalunya estigui a totes present en l'àmbit cultural gran, entès en gran, no en petit, entès en gran, doncs hi hem de ser, i és una de les obligacions troncals dels equipaments nacionals. Sentiu també aquesta responsabilitat d'una manera a la resta d'entitats? Jo em sembla que dels de l'aquí sóc els que ho tinc més ben treballat, el tema internacionalització, una mica perquè en la dansa, com deia, és potser més fàcil, i bueno, he tingut bastanta sort amb tema de projectes europeus, etc. No? Jo crec que, no sé, en tot cas no hauríem de pensar com a país petit, no? Ser internacional és ser important. A vegades passa que ens obsessionem per internacionalitzar i depèn del cas, o una part del teu projecte ho ha de ser o no. Jo, si vaig començar el tema d'internacionalització, segurament va ser perquè no tenia interlocutors aquí. Mm. Perquè per treballar només podia treballar amb interlocutors de fora. Això és molt lògic. Sí. Perquè és la forma en la qual podia ajudar a promocionar el talent, podia trobar coproductors, podria fer la meva feina, si vols dir d'una altra forma. Per tant, l'objectiu no era m'he d'internacionalitzar, sinó per fer la meva feina necessito socis que no són d'aquí, no? I en aquest sentit hem estat exitosos, ens ha funcionat bé i en aquests moments tenim una bona posició internacional. Però potser, en el meu cas, ara a vegades em pregunto si no hauria de dedicar més esforços també al teixit nacional o territorial, perquè a vegades internacionalitzar-te vol dir bueno, tens molts mitjans que t'ajuden, avui en dia, aquí parlàvem abans amb la Maria, fem skypes a 6 bandes amb gent de tota Europa i és molt divertit, però que a vegades treballar al territori potser és també el moment de pensar com podem treballar més la proximitat i no obsessionar-nos per el tema de la internacionalització, que és important, però que no ha de ser l'únic eix. Per nosaltres, diguem, com a Museu Nacional, el tema de la internacionalització és també un dels eixos estratègics del nostre museu. El que passa és que ho vivim amb unes sensacions contradictòries. D'una banda, els museus, lògicament, estem cridats, com altres equipaments, a fer coproduccions, a fer treballs, no?, amb altres museus d'arreu d'Europa, i especialment del món occidental, encara que també estem treballant amb algunes coses a Àsia, però en el museu, i ara no voldria que això tingués
una visió estrictament reivindicativa, no? Però vull dir, entre la necessitat i la voluntat i la capacitat que tenim nosaltres actualment, hi ha una diferència o hi ha un gap, hi ha un forat realment molt important, no? Nosaltres actualment, amb el nostre model de governança i sobretot, i a més afegint, no?, el moment d'estrató econòmica que estem passant, doncs realment ens costa molt poder tirar endavant projectes a nivell internacional. Primer perquè, des d'un punt de vista de governança, ens costa cada vegada més poder convèncer les nostres administracions, la part fiscal, fiscalitzadora d'aquestes administracions, ens costa que ens deixin arribar a acords que representin cert risc, encara que siguin acords a mig o a llarg termini, i això ens dificulta poder treballar i ser competitius a nivell internacional. I d'altra banda, en moltes ocasions no disposem dels recursos en aquell moment, no? I això ens fa que perdem oportunitat i que perdem competitivitat per poder treballar en projectes internacionals, per donar a conèixer la nostra cultura fora i per portar cultures de fora aquí i poder treballar conjuntament i poder treballar en una situació absolutament normalitzada, no? Per tant, per nosaltres és un objectiu absolutament desitjable i lloable. Aquests dies, precisament, doncs, el Museu Nacional està convidat al Metropolitan de Nova York, el nostre director està allà, i ens han triat entre 15 museus de tot el món, no?, per tal de poder estar al cas, no?, de totes les noves tendències, de tot allò que s'està fent a nivell de museus en el món. Per tant, tenim un reconeixement i, com deia abans, no?, en Quim, ens estan mirant des de fora, però ens costa molt materialitzar, poder concretar, no?, tota aquesta visió externa, aquesta visió glamurosa, aquest cert reconeixement a la nostra cultura, no?, i als nostres museus. Ens costa molt poder materialitzar-ho i poder arribar després en projectes concrets, no? És una mica una sensació agradolça, no?, que dius, home, és una llàstima que tinguis una plantilla, en termes futbolístics, no?, per jugar a primera divisió, però resulta que no pots pagar els desplaçaments per anar a jugar amb els equips que serien del teu nivell, no? I és una mica frustrant, la veritat. Sisplau. Ara parlaré de frustració relacionada amb temes econòmics i anem tot just després. A veure, la nostra experiència des de la biblioteca va ser que, bueno, jo tinc una vessant sempre bastant optimista de les coses, ja ho dic, ja vagi per endavant, diríem. Fa com 10 anys, per tant, encara el tema de la crisi econòmica encara no estava en alça, vam tenir la sort de ficar-nos en dos àmbits bastant intensament, que un era tot aquest tema de digitalitzar el patrimoni i un altre era, que era bastant novedós en aquell moment, i l'altre era la recopilació de l'arxiu web de Catalunya, que això no fa pràcticament ningú. Llavors, aquests dos fets, fa 10 anys, ens va permetre situar-nos força bé a nivell internacional, perquè potser Europa en aquell moment ho estaven fent 4 països, el tema de l'arxiu web, i digitalitzar estava molt en les beceroles. I això és veritat que ens ha donat uns certs rèdits amb els anys, perquè el fet d'iniciar-te en temes innovadors en un moment determinat, doncs ens ha permès que després ens tinguessin en compte. Per posar un exemple, doncs quan fa el 2008, quan es va posar en marxa la Gran Biblioteca Digital Europea, ens van venir a buscar per formar part del projecte pilot. Però són, de vegades, encerts que d'alguna manera són buscats però una mica inconscients i en un context concret que era favorable. Què passa? Que això sí que durant els anys doncs, encara ens ha servit per poder fer una certa tasca d'internacionalització. Però com s'està dient a la taula, esclar, arriba un moment que això se t'acaba. És a dir, si no tens la possibilitat de reforçar aquesta posició, invertir-hi recursos, participant en projectes europeus, doncs clar, arriba un moment que el rèdit s'acaba. Per tant, dir que sí, que en el món de biblioteques, el món digital és molt important per posicionar-se, però també s'hi ha d'invertir esforços, i s'han d'invertir recursos que, com tothom, doncs, avui en dia són escassos. I és una pena, perquè és un molt bon aparador. Doncs, si sembla, ara sí que parlem de recursos, fem aquest tercer bloc. Suposo que heu detectat que hi ha una crisi econòmica darrerament que ens ha afectat a tothom, però que sempre que hi ha crisi, des de fora del món de la cultura, veus que qui més pateix és la cultura, perquè aquesta falsa percepció que és un luxe. Abans, al principi, crec que el professor Guilepsi ho comentava, no?
us demanaria, i si m'agrada que aquesta l'expliqués totes el vostre cas, una miqueta com heu viscut aquesta retallada, perquè per una banda ha disminuït l'aportació pública, però el nivell d'exigència respecte al vostre equipament s'ha mantingut exactament igual. No? Per fer-ho constructiu, estaria bé que m'enfoquéssim en les solucions creatives que heu trobat per vèncer això i no en els problemes que heu tingut, que sens dubte tots tenim els vostres i deuen ser semblants, que és aquesta frustració d'avui fer molt però no tinc prou. No? Com heu treballat cadascun de vosaltres? Qui vol començar? Va. Res a dir-hi. A veure, sempre es diu que una crisi com aquesta també és una oportunitat. A vegades costa veure que sigui una oportunitat, eh? Però certament en el nostre cas ens ha obligat a resituar moltes coses, a posar a lloc el que és la producció cultural i el que és el manteniment de la institució. Perquè sí que és veritat que, menys parlo per l'auditori, que malgrat la joventut de l'equipament, 16 anys, s'havia convertit en una mena d'habitació de mals endreços, en el sentit doncs, que durant aquests anys l'auditori va anar rebent coses i resituant-les com podia, però com que eren anys de bonança econòmica, doncs, mira, si hi ha més gent, més tècnics dels que necessites, o hi ha més... Llavors arriba un moment en què t'has de plantejar quins són els objectius de la institució. Mantenir l'equipament, mantenir l'edifici, mantenir una estructura creada en un determinat moment, o prioritzar els objectius de la institució i dir, escolta, quin és el nostre objectiu? Mantenir l'edifici i mantenir tota la gent que hi treballa o fer concerts? I finalment vam decidir que la nostra obligació era fer concerts. I per tant, en aquest aspecte sí que ha estat positiu perquè ens ha fet resituar-ho tot, reestructurar-ho tot i encara estem fent-ho. Però, d'altra banda, sí que hi ha hagut algun moment en què hem estat per sota allò que en diem la línia vermella. És a dir, per aquí sota ja no pots baixar, perquè és que no pots anar més enllà. A més, nosaltres, amb un problema afegit, greu, que ha estat el problema del dichós decret de llocs públics, que no ens ha permès crear, diguem, renovar les places vacants, que això s'ha fet evident, especialment evident i especialment greu en el cas de l'orquestra. És a dir, tu tens un equip, que és una orquestra, que necessites crear un so, que és un sol instrument format per 90 músics, i en aquests moments de places ocupades ens en queden 55 o 57. Vol dir que cada setmana estem contractant una gent que no és habitual. Per tant, hi ha el perill que es trenqui el so d'aquest instrument tan preciós que és una orquestra. Però, esclar, això no ho pot arreglar ni els nostres patrons, que són l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat, sinó que algú hauria de dir d'una vegada: senyors, podeu convocar places, perquè el nostre cas està posant en un risc molt fràgil una de les institucions d'Estat de Catalunya. I a l'altra banda, això que deia, no? Que havia arribat un moment en què et plantejava si realment podies tirar endavant el que és el teu objectiu, que és difondre la música a partir de concerts. Esclar, et plantejava si podies fer concerts amb aquells diners que rebies. Afortunadament, aquesta reestructuració ens ha portat a fer una nova feina en quant a recuperació de públics, en quant a racionalització dels sistemes de taquillatges, venda d'entrades i això, i que això sembla que estem en un cert procés de recuperació. En qualsevol cas, és donar-li alguna cosa a la crisi, pel que fa no a l'orquestra en si, sinó al que és l'estructura d'això, haver
que el context et forci a ser eficient, perquè si no, no hi ha sobrevivència, és algú que queda per després. No? Allò que dèiem, quina és la feina? Fer música o donar feina a la gent que treballa a l'edifici? És fer música, però si pel camí puc optimitzar la gent que treballa a l'edifici, és algú que guanyo de cara al futur. No sé. Jo vull reforçar el que has dit, perquè penso que no sé si li hem donat prou importància. Em sembla que tots estem acostumats a reinventar-nos i passes els teus moments de crisi personal i dius què faig, però tornes a sortir allò, renovat i rejuvenit, però potser de les coses que ens han fet més mal és realment la falta d'eines. Aquesta falta d'eines o al revés, aquestes càrregues afegides. El fet de que la crisi hagi provocat doncs, retallades econòmiques, per dir-ho clarament, ho podíem haver suportat, però tota la càrrega afegida d'interventors, secretaris, controls, això els que esteu en ajuntaments més que ningú, els que esteu en administració local, però tots, en realitat, ha estat per mi de les pitjors dificultats, el fet de que hagin desaparegut els polítics per passar a manar secretaris interventors, més que abans, amb les lleis, etcètera, i les racionalitzacions de les administracions i totes aquestes coses, fa que d'eines en tinguis moltes menys i hagis de passar molta més estona en solucionar els problemes de la pròpia administració que no pas a solucionar els verdaders problemes de la teva feina. Uh-huh. Per mi això ha estat el pitjor de tot aquest període i no la capacitat d'inventar coses o fins i tot de canviar el projecte. Després, a partir d'aquí, sí que podem parlar de quines són les eines vermelles, si les acceptes o no les acceptes, però crec que la falta d'eines de gestió administrativa o la càrrega afegida sobre aquestes eines és de les coses que no sé si era necessari. Són els perills d'afectar-vos més encara, no? Sí, en aquest sentit, absolutament d'acord amb el que diu el Cesc, no? Vull dir, per nosaltres, a veure, el fet, ja sabem que aquesta crisi és una crisi que des d'un punt de vista, diguem, estructural, no, mai tornarà a ser el que havia set. No? Afortunadament la cultura, o desafortunadament, fa molt de temps que camina sobre la línia vermella i la gent que hi treballem fa temps que hem agafat certes habilitats ja amb això. No? Per tant, no és res nou i no és res que ens agafi a contrapeu. No? Ara, és veritat que, doncs mireu, amb les retallades doncs nosaltres hem fet donat que aquest paradigma, no, que aquest sistema canvia, doncs, és adaptar-nos de nou, com ja deia el CES, no? Dius, mira, intentarem modernitzar-nos, intentarem gastar menys i intentarem ingressar més, d'acord. Això és l'assignatura que nosaltres com a gestors hem de fer i hem de tirar endavant, sigui com sigui, perquè els diners hi ha els que hi ha i tal. El problema més greu que ens estem trobant és amb el retrocés que està havent-hi amb tots els temes de governança, amb els temes de gestió, en què, d'alguna manera, hi ha unes dificultats, hi ha una contracció tremenda, una centralització tremenda del que és l'administració i que els patronats, els consorcis, totes aquestes eines que abans la pròpia administració, i vull recordar que es va fer en moment de crisi, va crear per dinamitzar no tan sols la cultura, sinó també els esports, sinó també les mines i també l'energia i també el no sé què, es van crear, no? L'administració va ser prou intel·ligent per generar estructures àgils, no? Que amb pocs recursos fossin capaços de gestionar amb més eficiència i més eficàcia els pocs recursos que en aquells moments hi havia. I estem parlant normalment dels finals dels 80 i anys 90, que van ser moments realment molt difícils, no? A diferència d'aquells moments, ara el que es fa és una centralització absoluta, és tot el contrari, en una situació més o menys similar. És veritat que aquí, en aquest país, hi ha hagut casos de corrupció, és veritat que l'administració pública està molt més endeutada que en aquell moment, home, però potser ens estem passant. Perquè, clar, nosaltres ens passem més estona donant compliment amb allò que ens demanen els interventors, la intervenció delegada, el Departament de Cultura i Economia i Finances, que, clar, que és que al final nosaltres, jo estic a punt d'obrir una àrea que sigui de despatx amb aquesta gent, però únicament perquè, clar, és que el llegir ens està fent perdre l'escriure en aquest sentit, no? Llavors això és algo que la pròpia administració, que ja té pocs recursos, si a sobre el que fas és una macroestructura de fiscalització i control, el que fas és asfixiar, no?, la capacitat operativa d'aquestes administracions o d'aquestes empreses públiques, que fins i tot amb aquesta centralització vetllada que no acaba, en alguns casos, en altres sí, desmuntant aquestes estructures descentralitzades, fan que aquestes estructures perdin, d'alguna manera, la voluntat i missió per la qual van ser creades. O sigui, un consorci es crea
per poder ser més eficaç i més eficient i poder gestionar més àgilment una sèrie de recursos públics i privats. Si tu, això al final només queda enganxat en un paper i el que no disposes és de les eines, no?, que et permetrien tirar això endavant, en el fons podem tenir sobre el paper empreses públiques, no?, que de facto, de iure ho són, però de facto no ho són. I nosaltres, per exemple, estem cada vegada més propers a l'estructura central de la Generalitat, amb la qual cosa, en tots els defectes del món, i el que estem és cada vegada funcionant més o estem veient-nos abocats a funcionar com una institució que dona subvencions. Clar, els museus, tots els equipaments que estem aquí, estem en les lleis del mercat, bàsicament. Si no podem competir amb les eines que ens marca el mercat, cultural com a mínim, difícilment podrem dur a terme aquells objectius, aquella missió que ens va encarregar la pròpia administració que ens està, no?, que ens està ofegant. No? I això és un tema que realment sí que és una reflexió important que caldria fer, perquè si a més de tenir pocs recursos, el que tens són poques eines, com deia el Cesc, home, la imaginació arriba fins a cert punt, però hi ha moments en què no, ens trobem escassos ja. Sí, només afegir, estic completament d'acord, que realment el problema, o sigui, a banda de que, com deia en Joaquim, tu puguis fer reflexions, millorar procediments, que tot això es fa en moments de crisi, òbviament, millorar la col·laboració amb altres institucions, que això té resultats, perquè és cert. El que passa és que arriba un moment que la manca de recursos són bàsicament ja no econòmics, sinó estructurals. Perquè el problema per mi és aquest. Quan és la pròpia organització la que no té personal, a banda de les exigències a nivell de tramitació que creixen, i llavors quan ja estàs en un punt en què estructuralment tens problemes greus per poder aconseguir els teus objectius, doncs és la línia vermella real. És a dir, tu pots estar una temporada que pots reorientar la teva activitat, repensar com fer-la, això té, normalment té bons resultats, fins que arriba aquest punt en què estàs estructuralment tocat. I diríem que en aquest punt és quan s'ha de replantejar l'aposta o no pels equipaments culturals a uns altres nivells. Abans de tancar aquest bloc de recursos, sí que voldria parlar un moment d'autofinançament, si voleu fer una intervenció curteta, us demano, i potser serà molt curta. És realment una opció real a Catalunya el patrocini al mecenatge? Vull dir, hi ha marge per utilitzar o realment... Dic que és... A veure, molt breument... En el cas de les biblioteques, si més no, i del patrimoni vinculat a patrimoni literari, escrit, sonor, perquè tenim una mica de tot realment el finançament, per la part de conservació de patrimoni documental estic parlant zero. És a dir, per més que busquem patrocini, és molt complicat. És molt complicat perquè el que es vol és molta visibilitat en la societat i aquesta visibilitat en la societat, en aquest tipus d'equipaments com una biblioteca, que no és una biblioteca pública, que és un altre tipus de biblioteca, és baix. A nivell de mecenatge que puguis obtenir beneficis fiscals, doncs ja sabem que el que hi ha és mínim. És a dir, nosaltres, per exemple, rebem molts donatius de fons, d'escriptors, de músics, etc. Això que els representa als donants, que una vegada t'ho han donat, com que té valor, això s'avalua i poden deduir, em sembla que és un 25% del valor. Per això, diríem que sovint no fa que els donants estiguin animats a fer-ho. Per tant, per part del món empresarial, que jo penso que hauria de fer una aposta més ferma pel patrocini, per la cultura, per un costat no hi ha beneficis, pel part dels particulars doncs ho fan, però tampoc en tenen de retorns. Al final, els retorns que els hi fas no són fiscals, els hi acabes fent en forma de publicació, d'una exposició, d'un acte, per fer visible allò que estan, com estan contribuint a la biblioteca, en aquest cas. Per tant, jo diria que aquesta línia, potser en equipaments com el MNAC, o com vosaltres ho teniu millor, però un altre tipus d'equipaments, no. A mi, personalment, ja em cansa molt parlar d'això, perquè no té cap sentit. No, perquè és que heu de buscar més mecenes. No. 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 Bueno, els buscarem, eh? Però vull dir que... No,
no funciona, això no és una solució, ja hem picat a totes les portes del món, no, és un tema cultural del mecenatge, i jo quan parlo amb els meus col·legues del món anglosaxó o del món o d'Amèrica, on això sí que forma part de la societat, funciona i et cau la bava, dius, com ho feu? Perquè sí, els hi funciona perquè es veu com hi ha una responsabilitat social o una necessitat social o de la gent que té més recolzar la cultura. Aquí no, en el nostre cas, després parlem de música i museus, que alguna coseta teniu, però que és cultura contemporània zero i bueno, seguirem intentant i sí que aconseguim coses, a veure, anem a la part, aconseguim projectets, cosetes petites, però puntualment dirigides cap a fer allò junts, i està bé fer allò junts, però el patrocini genèric de salvem a la cultura, no. En aquest sentit, absolutament d'acord, Cesc, perquè mireu, nosaltres com a museu... Però estem massa d'acord, no? L'únic... A veure, nosaltres com a Museu Nacional no ens podem queixar, hem reforçat el nostre equip humà pel que fa a trobar recursos procedents del món de l'empresa privada i no ens podem queixar excessivament, no? El que sí que detectem són realment però dues coses, no? Que una té molt a veure amb el que deia el Cesc, no? Clar, d'una banda, és evident que una millor llei de patrocini i mecenatge, una llei de mecenatge, aniria molt bé, amb uns descomptes més grans, en què les empreses realment poguessin tenir aquests descomptes i poguessin gaudir, diguem, no, d'uns avantatges fiscals molt superiors als que tenim ara. Però clar, això, i ara entronca amb el que deia el Cesc, si pensem que les empreses, o pensem que la supervivència del món cultural ha de venir perquè les empreses d'alguna manera s'estalvien diners des d'un punt de vista fiscal, no ens en sortirem. Per bona que sigui la llei, que ara dubto que pugui ser bona. Per què? Dubto que sigui perquè en un moment de crisi, a veure, això és una qüestió molt clara, economia i finances, no? Necessita ingressar més diners que mai i difícilment, que és el que està passant ara a l'Estat espanyol, aprovarà una llei en el que deixi de percebre, no, una sèrie de recursos. És un moment delicat, no? És un moment delicat en poder tirar una llei endavant, que ens aniria molt bé. Però, anant una mica més enllà, i amb el que deia el Cesc, el que hauríem de tenir és que el món privat, d'alguna manera, vulgui, independentment dels beneficis fiscals que pugui tenir, vulgui ajudar en el món de la cultura. I nosaltres ser capaços de crear, no?, i els governs ser capaços de crear, no?, una tendència favorable perquè el món privat ajudi la cultura d'una manera més decidida. Que si a més d'això hi ha uns avantatges fiscals importants, doncs benvingut sigui, no? Però s'hauria de jugar amb aquestes dues vessants, no? Perquè si només tenim avantatges fiscals, home, doncs sí, hi haurà gent que ens donarà diners, però si no som capaços de crear, no?, la voluntat, la necessitat de que el món privat ajudi a la cultura, difícilment ens en sortirem, no? I una cosa jo penso que ha d'ajudar o hauria de poder ajudar l'altra, no és senzill, no és senzill perquè la nostra societat, la societat mediterrània, no és igual que les societats anglosaxones, no? I hi ha motius culturals, hi ha motius històrics, hi ha motius de tota mena que no fa que funcionem de bé, que funcionem diferent. Nosaltres hem fet algunes proves en el museu que són força, són molt petites, però algunes són bastant il·lustratives, no? En els dies que fem jornada de portes obertes, com deia, per exemple, tots els dissabtes a la tarda que és obert, nosaltres, imitant de manera innocent en els museus anglosaxons, hem posat una bústia perquè la gent dipositi allò que li sembli que ens ha de donar per poder tirar endavant la institució. Molt poc, molt poc. O sigui, el retorn, en aquest sentit, la cultura per part de les nostres visitants, que ens visiten massivament, no és dir, home, jo he de posar diners en aquesta urna, sinó que els nostres visitants, molts d'ells pensen, home, jo ja estic pagant uns impostos i és normal que vagi a visitar el museu i que sigui gratuït. Res a dir, res a dir, estic d'acord. Però vull dir, són plantejaments absolutament diferents, no? A mi m'agradaria abraonar-me sobre aquesta idea del suport, perquè com volem que els privats ens ajudin si els públics tampoc s'ho creuen? I realment per mi un dels temes importants i urgents a tractar és tot el tema de l'IVA. El tema de l'IVA per mi és, en el cas de les arts escèniques ja sabeu de l'augment de l'IVA el 21%,
Parlo massa alt? No, recordet, professor. Ah, perdó. Bueno, qualsevol cas, el tema de l'IVA per mi és un dels temes importants a parlar, tant en el que és l'augment de l'IVA del taquillatge de les entrades, com en el tema que, bueno, amb aquest afany recaptatori, com dius, com farà una llei de mecenatge si hi ha un afany recaptatori terrible en aquests moments amb el tema, per exemple, de qüestionar les prorrates d'IVA dels equipaments o qüestionar, bueno, fins i tot ja parlem d'internacionalització, home, de tot el tema de doble imposició que has de pagar per contractar companyies de segons quins països, els IVAs i RNRs, aquí sí que hi ha un tema molt important que no s'està abordant seriosament abans que el mecenatge, almenys en el meu cas. Aquest és un tema bastant important que no, que si els públics no ens donen suport, com volem que els privats ho facin, no? Jo no em vull allargar, estic absolutament d'acord amb el que heu dit, només voldria dir que jo penso que abans que el mecenatge, que també tots estem treballant i busquem i això, és sobretot pensar en quin percentatge l'administració ha de fer aportacions a la cultura. Jo diria que aquest és el gran tema, més que el tema del patrocini, que també és important, però que en aquest moment arriba puntualment per accions, sobretot de retorn social. En aquest moment les empreses, si els ofereixes una cosa que els pot visualitzar i fer-les més, entre cometes, bones, perquè t'ajuden amb una opció de retorn social, tipus propa cultura, endavant. Però tot l'altre és molt difícil. Ara, jo penso que amb els percentatges en què els governs estan afavorint, entre cometes també, la cultura, doncs aquí és on patim. El primer que hauríem de tenir és un finançament públic com cal i després ja parlarem de mecenatge per poder implementar no la base estructural, que aquesta és el que ha de subvenir l'administració, sinó altres elements col·laterals determinats. Doncs tanquem el tema recursos i gestió i passem ja a l'últim, que de fet no ens queda molta estona, però sí que intentarem parlar el màxim que puguem de sobre l'avaluació estratègica, precisament, que era el motiu de la jornada d'avui. Sí que m'agradaria començar per la Mercè, en tant que vocal del Conca. Una miqueta, la pregunta és òbvia en el teu cas, no? És que què creus que pot aportar aquestes avaluacions estratègiques, com poden ajudar els equipaments culturals catalans, com els que teniu aquí avui convocats? Bé, una mica ja a la meva intervenció anterior ja he dit algunes qüestions que creia que definissin o determinen l'aportació que pot fer el tema de l'avaluació estratègica. Jo crec que una de les qüestions fonamentals que pot aportar és, com deia abans, esta mirada des de fora, no? A vegades, quan estàs en el dia a dia d'una institució, i ens passa a tots, jo per la part que em correspon, quan no soc Conca, també és el mateix. Bueno, hi ha algunes coses que te les organitzes des del teu punt de vista i no sempre tens una visió prou crítica sobre aquelles coses que fas. I quan dic crítica no vol dir en sentit negatiu, sinó pot ser en sentit positiu. No? Positiu també perquè, i sobretot en la part més qualitativa que quantitativa. No? D'alguna manera, quan ens vam plantejar la metodologia, i suposo que és evident, de seguida ens vam plantejar una part qualitativa, que és la més complicada perquè és la més lenta i la que requereix més recursos. No? I també el professor Estemàtic, quan ha fet la seva exposició, també parlava de la necessitat en cultura de sistematitzar aquella part qualitativa més que la quantitativa. Per tant, aquesta és una visió que nosaltres podem afegir a la visió que té la institució. Després també teníem clar, tot i que en la primera fase no s'ha fet, però ara ja ho estem fent, és la mirada externa, no només des de dins, sinó també des de fora, no només local, país, Catalunya, sinó internacional. No? Si algú ens mira des de fora, des d'una altra realitat, què diria de nosaltres? I este què diria de nosaltres te dona idees, te dona perspectives, te dona una altra forma de valorar i analitzar allò que fas tu. I jo crec que una de les coses que podem aportar més, i en aquest cas aprofito per a fer l'agraïment a les quatre persones que representen quatre institucions nacionals nostres, és la capacitat que puguem tindre al final de definir uns indicadors que ens servisquen a tots. Com deia Jordi este matí quan ha explicat la metodologia, hi ha uns que són genèrics, nosaltres n'hi haurà d'específics perquè són quatre institucions que hi ha una part que poden compartir però una altra evidentment els diferencia totalment, però jo crec que tindre uns únics indicadors que servisquen per a sistematitzar què fem
Després, com a Conca, ens poden donar una visió, com deia la intervenció anterior, de com estem com a país. No? I després trobo que una altra qüestió que diferencia aquest tipus d'avaluació, de fet, quan mires lo manament del Parlament, parla d'auditories culturals i vam tindre molt d'interès de canviar el nom d'auditoria per avaluació estratègica. Perquè l'auditoria normalment la assumim com una qüestió d'anàlisi fiscal i comptable i, per tant, de fiscalització, de detectar allò que es fa malament. I la nostra voluntat des del principi ha sigut de fer una descripció en profunditat d'allò que es fa, el més encertat i el menys, però sense emetre un judici de valor fiscalitzador, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, ajudar a solventar i fer una mica com de mitjancers o de ponts en aquelles coses que tenen que veure entre les organitzacions que estem avaluant, l'administració o altres agents del país, i per altra banda fer una mica com d'aparador o d'element que projecta el de positiu i el de valuós que tenen les institucions. No? Perquè a vegades, i això també és una qüestió cultural com el tema del mecenatge que diu abans, el de casa de facto és més dolent sempre que el de fora, sempre. Llavors és una qüestió cultural que també hauríem d'intentar reconduir. Menys el menjar, que això sempre ho defensem. A casa no es menja enlloc. No, clar, és veritat. Quan te'n vas fora, per almenys a mi em passa i he viatjat molt, com aquí no estic a cap lloc. I tinc moltes visions diferents, no? Ni de clima, ni de menjar, ni de... Jo vaig viure 7 mesos a Vancouver i és una ciutat fantàstica. Sí, sí. De fet, tècnicament, és la ciutat amb millor qualitat de vida del món. És la millor ciutat del món. I tinc amics allà que diuen que han viscut a la millor 10 llocs diferents del món i quan preguntes per què viuen allà t'hi diuen és la millor del món. Ara, jo sóc incapaç de viure sense sol. I això va ser un problema molt greu a mi. Recordo que l'últim mes, quan obria els ulls, deia altra vegada, núvol, pluja. Vaig tindre clar que havia de tornar, no? Llavors, o sigui, potser a vegades també mos necessitem anar-me'n fora per a valorar el que tenim dins, no? I després, òbviament, la feina més complicada és, una vegada feta l'avaluació, quan em vas a parlar en l'administració pública de la que formem part, és convèncer a aquelles persones que tenen l'atribució política de prendre les decisions de que realment hi ha coses que s'han de fer d'una manera determinada. No? I aquí podríem parlar de governança, podríem parlar de recursos econòmics, podríem parlar de continuïtat en els pactes que es fan, que és el que diem llavors, de proposta de país per a tindre uns eixos que són inamovibles i intocables independentment qui canvia, de la necessitat de no fer anar i vindre la legislació cada vegada que ens convé, bueno, em podria allargar molt i molt més. No? Llavors, per acabar, dir que crec que el valor més gran que això té, a part del projecte este d'estructurar com treballar d'una manera determinada tots, és tindre documentada la cultura, en aquest cas de grans equipaments. Això és una cosa que tampoc no fem. Jo, que vinc del món educatiu, en aquest cas universitari, que sí que el sistema universitari català ha fet un esforç per tindre una espècie de punt neutre, unes dades que són idèntiques a totes les institucions per poder comparar, dir que això és un valor afegit, però el valor més gran és poder prendre decisions documentades. Jo, si alguna recriminació he fet sempre als polítics, és que són uns indocumentats, no? I crec que ho dic sense... Indocumentats en el sentit de no tindre evidències empíriques, no? Òbviament que saben molt bé el que estan fent, probablement la major part de vegades, però prendre una decisió tenint carles meneix en el cap i llavors, bueno, com me graven, seré políticament correcte i ja està, no? Però llavors, poder prendre decisions tenint evidències empíriques és el que tots hauríem de fer. I parlem que no cal experimentar res, només cal tindre unes quantes coses enregistrades allí i dir, molt bé, jo he decidit això perquè la realitat és esta, no? I no m'enrotllo més. De cara als altres també, volia que agafessis la vostra visió pròpia perquè suposo que no és fàcil que t'avaluïn des de fora, menys encara si es diu que t'auditin des de fora, però que hagués sigut una avaluació. I com ho viviu a l'hora d'aplicar les suggerències que rebeu des de la visió externa, superar aquesta miopia que tothom té quan està al peu del canó i que l'urgent sap menys l'important i aquest tipus de coses, i com ho viu vosaltres el fet de l'avaluació externa i una per acabar de fet i donar la peu al públic? A mi m'agradaria respondre la pregunta que està surant a l'aire de... us han emprenyat gaire i la resposta és dir, bueno, heu vist tot el que el Ramon ha explicat abans de tot això, doncs és veritat, sí, ho han fet. Llavors, bueno, sí, han estat rigorosos i han estat exigents.
I en aquest sentit vull dir que no és fàcil, perquè bueno, nosaltres vam ser els primers, els conillets d'Índies. Bueno, no sé, ara també parlo massa clar, però si m'estan gravant. No, vull dir que han fet allò, s'han tirat a la piscina a veure què hi havia i a preguntar i a avaluar i a canviar i a fins i tot qüestionar coses que havien decidit. Vull dir que han estat seriosos en el sentit també d'avaluar-se ells mateixos fins a arribar a uns resultats. És veritat que t'emprenya quan tu estàs treballant en aquestes circumstàncies que et vagin demanant dades i després veure si les entenen o no les entenen, perquè moltes vegades els matisos acaben sent importants o que després et retornen. Hi ha hagut com diversos moments de retorn, de dir, és això, sí, és això o no, no és això. I a vegades que t'emprenyava una mica i et deien, bueno, ho fem així perquè ho pensem que és així, però en qualsevol cas, més d'aquest procés i de la broma, jo sí que crec que és important i és necessari, que és una primera pedra sobre la que es poden construir més coses. I realment, potser de les dues coses que sí voldria comentar, més enllà d'això, de les dificultats o no, de donar dades i d'entendre-les, interpretar-les i comparar-les i tot això, per mi la cosa, diguéssim, més difícil ha estat haver-se de parar en un moment determinat i aquí ens parem i no seguim i veure com tu et van canviant les coses i et fan una foto que ja no és la d'ara, d'alguna manera que et veus més jove que no, que ara hi ha més arrugues, diguem-ho així, i després d'alguna forma aquest moment en què... Perdona. M'has tallat, no? Ja callo. En aquest moment en el qual tu esperes que també et retornin coses de dir, bueno, compareu-me amb els altres o que tinguis també algun retorn de com has de fer les coses o suggerències per fer les coses millor, perquè tots volem treballar millor i ens és important i necessari aquesta mirada externa. Ja callo. En tot cas, bueno, només dir que per nosaltres ha estat... És molt diferent d'aquest avaluïn, aquest fiscalitzin. Nosaltres el que hem patut és el que hem tingut el goig de patir és una avaluació i per nosaltres és una experiència desitjada i és una experiència, ha estat per nosaltres una experiència fantàstica, perquè és d'alguna manera, a banda de la feina que s'ha fet, és d'alguna manera poder aportar en els nostres dirigents una sèrie de documentació parametritzada de la nostra activitat on queden, no? Es posa en negre sobre blanc tot allò que fem bé i tot allò que fem malament. Algunes coses atribuïbles probablement en els dèficits de gestió que l'equip directiu actual puguem estar fent malament, però altres coses que no són així, que són més estructurals. No? El fet de que hi hagi un tercer que pugui posar sobre la taula amb un criteri correcte, amb un criteri neutral, no? Posar sobre la taula del nostre patronat, dels nostres directius, no? Aquesta fotografia, aquesta foto fixa de la institució, per nosaltres és realment i ha estat realment molt, molt important. A l'entrar aquí a la sala, fa una estona parlava amb en Carles i amb la Mercè i deien per nosaltres hagués estat encara millor que s'hagués pogut, no?, que el Conca, no?, que va creixent i que estem molt contents i que els agraïm molt la feina que estan fent, haguessin pogut ser encara més protagonistes i poder presentar l'avaluació, no tan sols públicament, sinó davant dels nostres responsables polítics i davant dels nostres responsables que hi ha en el patronat. No? Perquè una mica nosaltres el que vam tenir la sensació és la mateixa que té el meu fill quan li pregunto quines notes ha tret. No? I llavors, clar, ell intenta, les que li han anat bé, diu que el professor és fantàstic, que les que han anat malament sempre és culpa del professor. Per tant, si el que ho explica és un tercer, per nosaltres com a gestors de la institució ens deixa al marge, d'alguna manera, però a la vegada objectiva la situació d'aquella institució, que és el que pensem que és d'agrair, perquè costa molt fer arribar amb objectivitat el que és aquesta fotografia de la institució en els teus responsables polítics i socials. No? Llavors, que ho faci un tercer és molt, molt d'agrair. No? I el dia que el Conca tingui el bagatge suficient, no?, per poder tenir en lloc dels estudis que té ara en tingui 100 i que pugui arribar a explicar, no?, el mínim comú denominador, allà on fallem des d'un punt de vista general o amb allò que ho fem bé, ens serà una eina per poder gestionar les nostres institucions i perquè els responsables polítics puguin marcar, no?, amb criteri, no?, puguin marcar quins són els objectius d'aquestes institucions, serà realment molt, molt, jo penso que serà una feina, que és una feina realment molt important la que s'està fent, amb un futur molt, molt desitjable i molt encoratjador en aquest sentit. I els voldria agrair públicament la feina que estan fent perquè per nosaltres està sent molt important i demanem
que continuïn, no? I que ens segueixin ajudant a avaluar-nos i en poder mostrar els nostres punts forts i els nostres punts febles davant de la societat en general. Jo estic absolutament d'acord amb el que heu dit. Voldria insistir per això en dues coses que no s'han dit. La primera és bueno, una mica ho ha dit en Cesc, la difícil comprensió d'alguns dels nostres equipaments. Són equipaments molt estranys, almenys. N'hi ha de més estranys i n'hi ha de menys. En el cas de l'auditori, és d'una complexitat. També perquè hi ha coses molt diferents, perquè resulta que tens una orquestra que és teva i una banda que no, perquè els músics els paga l'Ajuntament i llavors resulta... És complicat. I a més resulta que tenim un museu. I em diràs que hi fa un museu a l'auditori. Però sí, hi és museu de la música. Vull dir que aquesta complexitat va fer que haguéssim d'explicar-nos molt al començament. Ens va anar molt bé nosaltres. Em va agradar veure la comprensió del Conca i vaig pensar que això estaria molt bé poder-ho explicar també en altres foros, perquè si no la gent no s'ho creu. Imagina que som una botiga de fer concerts i la realitat és bastant diferent. Ha estat molt interessant. M'afegeixo el que deia en Cesc de la foto en un moment determinat, perquè a nosaltres ens ha fet patir especialment, perquè ens van començar l'avaluació en el moment en què l'auditori començava a sortir d'una crisi de 2 anys, amb la qual cosa estàvem reconstruint. I el resultat final va ser la foto del moment pitjor de la crisi. És a dir, un auditori sense direcció, amb la qual cosa, després de 2 anys de no tenir direcció, amb la qual cosa això ha desdibuixat una mica, tot i que hi vam afegir un annex, una addenda, dient això és en aquest moment, però hi ha aquest aspecte i aquest que ja s'han retocat. I després l'altra cosa que diria és que no, és molt lleig fer-me ara... permetre'm de donar un consell al Conca, però jo penso que estaria molt bé que agaféssiu també per avaluar, potser ja ho esteu fent, equipaments que es puguin comparar. Perquè és que nosaltres no ens podem comparar amb ningú més. En canvi, si feu l'avaluació, per exemple, del Teatre Auditori de Vic i del Cursal de Manresa, podeu establir paràmetres de comparació. Clar, la falta de paràmetres de comparació també és un problema, perquè fins a quin punt elements de crítica i de creixement que ens proposeu, o sigui, segur que ho enriquiríem més. I ara en aquest moment potser hi ha un cert desconcert per això que s'ha avaluat uns que són únics. Si avaluem 2 bancs, els podem comparar l'un amb l'altre. L'auditori no es pot comparar, i el Museu Nacional d'Art de Catalunya tampoc, la Biblioteca de Catalunya tampoc, i el Mercat dels Flors tampoc. I això és una mica un problema. Potser si en tinguéssim altres d'avaluats, podríem, no sé, jo espero que ens torneu a avaluar d'aquí un temps que hi disfrutarem. Però potser ens podien comparar amb alguns també d'altres països, no sé. Per exemple, clar, és evident que aquí hi hauria altres possibilitats. No? Això estaria molt bé. Bé, només per afegir... Molt ràpidament, tota bona, sisplau, ràpidament, per si algú dona una pregunta. Sí, molt ràpidament. Suposo que com que hem estat els últims, de fet encara falten les nostres conclusions, jo diré que no ha sigut un requeriment de feina per part nostra tan important, perquè segurament ja ho tenien molt més tot controlat i procedimentat també el propi Conca. I simplement afegir a tot el que s'ha dit, que ho subscric, que jo li veig també un valor especial, no només a que davant dels nostres polítics o responsables polítics es pugui demostrar això, sinó davant de la ciutadania. Perquè una cosa són els indicadors que posem nosaltres a la web i una altra és la que digui un tercer. Per tant, aquest valor extern és a tots els nivells. Ah, doncs, en principi, jo no us en llançaré ninguna més, però si algú del públic té alguna, vol compartir una pregunta per acabar de tancar la taula rodona i fer-ho rodó, seria ara el moment, no? Ah, veus. Ara porten el micròfon. Sí, jo he tingut que sortir un moment i potser m'he perdut una part del debat, però m'ha sorprès en general una cosa, i no és tant les persones que estan a la taula, sinó sobretot en relació a aquests informes del Conca,
No he vist cap menció als drets culturals de la cultura. Diguéssim que la Declaració Universal dels Drets Humans parla de drets culturals i més concretament hi ha un pacte internacional sobre drets culturals que parla sobre drets culturals i estipula, diguéssim, quins són el que s'ha de preveure en relació a l'accés a la cultura, a la participació a la vida cultural. Diguéssim que hi han declaracions universals i declaracions internacionals que van en aquesta línia. Simplement expresso la meva sorpresa doncs, que no s'hagin tingut en compte aquestes qüestions. Mercè, sí. Tens tota la raó i sense ànim d'intentar fugir d'estudi, com se diu a vegades, només dir-te que, clar, aquest any i mig que portem intensament fent això, ens hem centrat en el procediment per a poder sistematitzar les coses, no? I és veritat que en aquest país, i bueno, potser este perquè el conec bé, no? Hi ha tres menys, hi ha un decalatge molt important entre el que és l'alta cultura, podríem dir, la cultura dels grans equipaments i de les grans polítiques culturals i la cultura popular i tradicional, no? Llavors això sí que és algo que està detectat, documentat més o menys, no tant en les auditories, perquè tenen una altra missió diferent, bueno, les avaluacions estratègiques, sinó en altres informes més parcials que es fan, que anem sumant i que jo crec que l'any que ve ja tindrem una visió molt ben documentada de tot i que també té que veure en això que dius tu, i que ara falta la segona part, no? La segona part, com diem este matí, això és una avaluació diagnòstica, que el que han fet és una foto fixa, com ells diuen, que quan l'hem acabat, bueno, hem donat compte que el moment ja era diferent i per tant hem tingut que ficar els annexos que deia el senyor Garrigós abans, però que ara el següent pas és dir, molt bé, de tot això que fan, quin impacte té real en la societat? Ne té, no en té? I llavors aquí ja tenim necessitat o tindrem l'obligació d'agafar aquests elements de cultura general i de política general, no tant d'estat sinó globalment, no? De drets humans, no? Quin dret té la gent a la cultura? I este el cobrim o no el cobrim? I això ho podrem veure en part en aquesta avaluació i una altra part en els informes que fem i una altra part en l'anàlisi de les grans propostes d'UNESCO, de declaració de drets humans, de declaracions universals d'accessibilitat, d'accés a l'educació i a la cultura, d'accessibilitat en un món digital. Bé, diguem que tenim diferents peces d'este puzzle o de tres trencaclosques i haurem de veure com les encaixem per a fer una foto de país que encara no la tenim sencera. Quan se comença l'avaluació, se comença des del punt de vista de la política cultural i de la política cultural en el sentit de quin pla cultural té el país, i això diguem que té més que veure en l'organització i la gestió que no en garantir a la societat en general l'accés a una cultura de qualitat i per a tots, no? Però bé, diguem que com a Conca ho tenim present, una altra qüestió és que tinguem temps material per a poder arribar a construir el relat i el discurs que requereix una mica de temps i més si el vols fer documentat, no? Algú més té alguna cosa a dir? Us tanca la porta ràpid, perquè són les dues ja, eh? No? Sí? Molt bé, doncs ho deixarem aquí. Gràcies als cinc participants de la taula rodona, Joaquim Garrigós, director de l'Auditori de Barcelona, Josep Maria Carretera, gent del MENAC, Mercè Gisbert, secretari vocal del Conca, a Francesc Casadesús, director de Mercat de les Flors, i la Gemma Serra, directora de la Biblioteca Nacional de Catalunya. Moltes gràcies també al professor Ian Clespi per haver-nos avui fet aquest punt de vista extern, meta-extern, diguem-ne, perquè inclús és de l'estranger. Moltes gràcies a l'equip del Conca per haver muntat i per haver-ho organitzat les jornades, molt especialment al Jordi Auladell i al Ramon Castells, també als companys de traducció simultània, no entenc com ho feu, però sembla que ha funcionat, i en general moltes gràcies a tots els assistents, perquè dona molta esperança veure que la gent que està treballant en cultura dedica esforços, temps i hores per venir aquí per intentar treure alguna cosa útil. Els catalans, quan anem a l'exterior, ens pregunten sobre Catalunya, què és això? Sempre parlem, no, tenim una cultura, tenim molta necessitat d'explicar coses, no? I com ara des d'aquí, doncs, dona esperança això, veure que dediqueu aquest esforç. Que et fotografien des de fora mai és fàcil, fins i tot si són del teu propi sector, per d'alguna manera, no? O sigui, per l'esforç de deixar-se fotografiar i de després intentar millorar el seu projecte, sigui gran o sigui petit, gràcies i fins a la propera.